Castells de Lleida van tenir una sortida al Pallars Jussà, concretament a Tremp. Sí, vaig poder parlar amb l'Anna, actual cap de colla, i en Gabriel, que va ser l'anterior cap de colla i ara pertany a la Junta. Hola, Anna. Hola, Gabriel. Anna, tinc entès que ets l'actual cap de colla. Correcte, soc la cap de colla. T'he de dir que n'hi ha poques dones cap de colla a les colles Bueno, castelleres. és un orgull. Bueno, la veritat, expliqueu-me una mica la trajectòria. Em sembla que es vau fundar o se vau començar a fer el 2017, si no vaig errat, Sí. que vam pujar El nosaltres 2017 aquí. va néixer la colla amb un projecte de joventut, amb uns pressupostos, i dins d'aquests pressupostos hi havia l'obligació, diguéssim, de fer tallers, de tres tallers més o menys, i es van fer tots a sort. Dins d'aquests tallers va néixer la colla. I van continuar 2017-2018 a sort, després van baixar a Pobla, de Pobla va arribar el Covid, després del Covid vam continuar i ja va passar a ser l'any passat, aquí a Tremp, i fins ara. Molt bé. Anna, expliquem una mica la trajectòria. Us ha de felicitar perquè ja heu descarregat dos castells de sis. Correcte. El 4 i el 3 de 6. Enhorabona. Vull dir, la trajectòria, com la veus tu de cara a aquesta temporada? Doncs la veritat que hem començat superbé la temporada. No ens esperàvem descarregar-nos a la primera actuació. Suposo que el que és la pinya, el tronc i tot això ja el teniu més o menys a l'abast quan ja heu començat a tirar castells de sis, m'imagino. Sí, bàsicament és el que deia, la feina que vam fer l'any passat va ser consolidar molt el tronc i cap a final de temporada ja anàvem provant el 3 de 6, 3 de 6, teníem fins a 7 intents de 3 de 6 i si no m'equivoco, no, l'intent del 4 de 6 va ser anterior, molt anterior a quan jo estava i clar, de 7 intents de 3 de 6 a sortir la primera temporada, a primeres, l'Anna, a 3 de 6, doncs ja va ser l'equip. De pinyes, quant personal teniu ara mateix fixe dels que s'apareixen als assajos i aneu a fer... 40-50 persones, més o menys. Fixes, no? Canalla, què tal? Com ho porteu? La teniu més o menys consolidada? Sí, ara mateix està força motivada, tenim bastant repertori comparat amb l'any passat i bé, optimistes també. Pues moltes gràcies. Eso es todo, amigos.